Welcome to Dream Team, an audiovisual coworking. Ens agrada somiar sense límits per crear animacions i així inspirar el nostre entorn. Us presentem la identitat corporativa i l'espai del coworking Dream Team, un equip d'experts en publicitat audiovisual. Els colors corporatius sorgeixen de la mescla additiva dels colors llum i, a més, són els colors predominants del vinil dicroic. Aquest s'ha utilitzat per a la gràfica i per a la identitat corporativa. A les zones de pas es troba disposat per a crear efectes de llum i en les zones estàtiques s'utilitza per a la senyalització d'espais, inspirada en el llenguatge audiovisual. La trama de punts fa referència a les llums de les pantalles LED. El concepte principal és el moviment i el dinamisme. Per aconseguir-lo, s'utilitzen les transparències i els colors interactuant amb els rajos de llum. El dicroic ajuda a fer aquests efectes de llum possibles. L'exterior de l'edifici pretén generar curiositat, interès i ganes d'interactuar amb l'entorn. L'espai disposa de llum natural, per tant, l'objectiu és treure'n el màxim partit possible. El coworking és un espai i a la vegada una eina de treball. El seu interior té un ambient de calma que convida a concentrar-se fàcilment, on hi predomina el color blanc. Els materials per excel·lència que s'utilitzen són la fusta i el vidre. Tot això converteix Dream Team en un espai multidisciplinar que convida a la creació i desenvolupament de nous projectes. I està pensat per a tenir una constant sensació de moviment per connectar-te directament amb el món audiovisual. Aquests són alguns dels elements que formen part de la comunicació impresa i digital. Les xarxes socials, la nostra targeta dinàmica amb un USB incorporat, una estoreta per al ratolí i la Polaroid que tenim al coworking amb la qual et pots fer una foto i emportar-te-la. We dream, we create, we inspire.